Animació infantil per donar la benvinguda a les persones que aquest dissabte s'han apropat a la Tavella per conèixer de ben a prop què s'amaga darrere d'aquesta explotació del viver de Bell-lloc. Ja fa anys que l'entitat va començar a tirar endavant aquest projecte que dona feina a persones amb algun tipus de discapacitat. Hi ha tota una sèrie de carpes on estan explicats cada un dels nostres serveis, des del lleure, passant per la part empresarial, la jardineria, el parc d'activitats, el servei d'integració al mercat ordinari, explicant totes les accions, totes les activitats que fem. Activitats com la producció d'ous ecològics. Actualment la granja compta amb 2.600 gallines, una xifra que ben aviat s'ampliarà fins a arribar a les 4.200. Els ous són els productes estrella de les seves cistelles, un producte que cada vegada té més èxit. Cada mes l'entitat ven prop de 2.500 cistelles amb productes de proximitat. Actualment tenim 2.600 gallines ponedores d'ou i d'aquí pocs mesos tindrem 4.200, que és, bueno, és una activitat que per les nostres persones hem vist que, bueno, que crea ocupació, que és una feina que som molt capaços de fer-la i aleshores, bueno, al final ens hem centrat en aquesta activitat. Prop de 300 persones han passat aquest dissabte per les instal·lacions de la Tavella.